Ep! Benvinguts a tots i totes a Espai Exterior, un programa d'espais joves de l'Ajuntament de Palma. Si teniu entre 14 i 30 anys, endavant, això és per vosaltres. Si en teniu un poc més o un poc menys, també ho podeu mirar. No sé si ho sabíeu, però tenim una coseta en el mòbil que vos pot servir per informar-vos de tot el que feim. Però si no m'ho entès molt bé, millor escoltau en Àlex, que ell ho explica millor que jo. Àlex, per favor, pots explicar? Benvinguts una setmana més a lo més destacat de la setmana. Avui destacam l'agenda jove del mes de novembre i els Espai Monis. El 25 de novembre és el Dia Internacional de l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Seguint amb aquesta temàtica i amb el hashtag El control no és amor, podreu trobar a l'agenda jove microrelats, podcasts, recomanacions, audiovisuals i molt més. I a més, podreu visitar la pàgina Espai Online LGTBI. Un poc més avall podreu veure totes les activitats i tallers que es faran durant el mes de novembre. Si voleu més info, podeu contactar al correu o al número que vos deixaré per aquí avall. I recordeu, amb les noves mesures, a partir d'ara només es podran fer reunions amb un màxim de 6 persones. I recordeu la nova reducció de mobilitat. A partir d'ara no podrem estar de 12 de la nit a 6 del matí pel carrer, a no ser que sigui una causa justificada. I aquesta setmana la línia d'acció és Art en Moviment. I per celebrar la retornada de la seva dinamitzadora, Naina, ens explicarà de què anirà la seva nova secció. Aina, per favor. Gràcies, Dani. Hola, soc Naina, dinamitzadora dels Espais Joves i duc la línia d'Art en Moviment i aquí vos vull presentar una nova secció. Aquesta secció se dirà Qui balla aquí?, que consistirà en presentar-vos tot el grup de ball que tenim actualment en els Espais Joves. Ells vos contaran de primera mà qui són, què ballen i moltes coses més. Aquí vos deixam una mostra de la primera entrevista de Qui balla aquí? Bueno, avui tenim aquest grup de ball, ara se presentaran. Hola, nosotros somos AK Girls. Quin estil balleu? Nosotras hacemos principalmente equipo, grupos de chicas. Però estàveu altres dues? Sí, desde siempre van a comenzar los dos. Y ahora nos miramos si... Si vos ha agradat, podeu veure l'entrevista completa a la nostra pàgina web. Adeu! Ah, com que era això! Ja era allò que havia sentit gent trescant pels espais. Ara, demà ens explicarà la història d'un grup de dones de la NASA molt importants. Un grup de dones que varen fer, entre altres fites, que fos possible l'arribada a la Lluna. Endavant, mà! Avui farem un petit viatge a l'espai exterior. I és que vos vull contar sobre les dones que també varen fer possible l'arribada a la Lluna i altres grans esdeveniments especials. Coneixerem a 3 científiques que varen fer feina a la NASA i amb els seus càlculs fets en llapis, regles i senzilles calculadores varen llançar els astronautes a l'espai. Varen ser verdaderes computadores humanes. Elles són... La primera de totes, Katherine Johnson, la més reconeguda computista de la NASA. Va ser ella la que va calcular la trajectòria de vol espacial d'Alan Shepard, primer estatunidenc que va viatjar a l'espai. Com a gran curiositat, quan la NASA va començar a utilitzar computadores electròniques per calcular l'òrbita al voltant de la Terra, la varen telefonar a ella per verificar els resultats de la pròpia màquina. L'exactitud dels seus càlculs varen servir per augmentar la confiança en les noves tecnologies. La segona, Dorothy Vaughan. Es va convertir en la primera dona negra que va aconseguir promocionar-se com a cap de personal de la NASA, on es va jubilar l'any 1971, especialitzant-se en computació i Fortran, un llenguatge de programació d'alt nivell. I la tercera d'elles, Mary Jackson. Va guanyar als jutjats el seu dret a formar-se en enginyeria a una escola de blancs i es va convertir en la primera dona enginyera negra de la NASA. Què vos ha parescut? Idò, totes elles varen ser grans físiques, científiques especials i matemàtiques que varen quedar en l'anonimat pel fet de ser dones i afroamericanes, fins al punt que havien de fer feina a la secció West Area, només destinada a afroamericans. Vos recomano una gran pel·lícula sobre les seves vides, que se diu Figures ocultes. I per acabar, nombrarem 2 científiques mallorquines que també fan una gran feina per la ciència i per la visibilitat de la dona. Elles són Namar Gawal Soler. És una biòloga i doctora en biociència que és diplomàtica científica,
coneguda per enfortir les connexions entre ciència, política i societat. I l'altra és na Dora Romaguera Bosch, investigadora en epidemiologia nutricional i fisiopatologia cardiovascular de l'Institut d'Investigació de les Illes Balears. En coneixeu d'altres? Deixeu els vostres comentaris i fins la pròxima setmana! I que n'aprenem de coses amb tu, mà? Moltíssimes gràcies. Ens veiem la pròxima setmana. I ara? Ara ja se m'ha acabat l'aigua i, per tant, mos hem de despedir. Recordeu, ens podeu seguir a les nostres xarxes socials i a la nostra pàgina web. Això ha estat Espai Exterior, jo som en Dani, això és un guitarró i això és per vosaltres.